avui, malgrat que ja sabeu que jo no tinc que no tinc tendència a parlar-vos de novetats, perquè crec que hi ha molta literatura que hem de repescar i treure dels armaris i de les prestatgeries. No ho he pogut evitar, perquè aquest estiu he llegit una novel·la absolutament extraordinària i aquí us porto un fragment magnífic d'una novel·la que es titula Els desposseïts i que penso que d'una manera o altra, en el fons, també m'agradava molt parlar-ne avui, perquè d'una manera o altra enllaça amb el que veiem cada dia als telenotícies, per desgràcia, últimament. Ens situem, estem a la Hongria de mitjans del segle XX, finals dels 60, un poble petit. Aquest és el paisatge físic humà on hi ha una família, una mare, un pare, 3 fills, un paisatge marcat encara pels efectes de la Segona Guerra Mundial, pel retorn dels supervivents dels camps de concentració i sobretot marcat per les col·lectivitzacions comunistes. És un poble reduït al res i aquí enmig tenim una família i dels 3 fills ell és el que ens parla, ja veieu amb quin to, no? Un nano d'11 anys que ens parla de la seva vida al poble, representat, en certa manera, tota aquella gent que per motius ètnics o religiosos, no sé si us sona d'alguna cosa, ho ha perdut tot. Això explica el títol. En el fet, és gent arraconada per les guerres i les revolucions, del signe que sigui, la gent silenciada per la por i obligada a empassar-se les conseqüències de les decisions econòmiques i polítiques que no els tenen en compte. I aquí estan enmig de la despossessió absoluta. Ara que veiem a la gent marxant dels seus països per motius bèl·lics, però també per la fam, aquest llibre és magnífic en aquest sentit perquè és una reflexió extraordinària sobre la despossessió. Enllaçant amb això que deies de la vida, un llibre dur, sí, cru, sí, opressiu, sí, fam, fred, por, però de debò és tan emocionant llegir-lo. És un llibre que el vas llegint i la pell se't va posant de gallina, perquè és un llibre tremendament intens, d'una gran bellesa, l'estil és portentós i sobretot el que el fa meravellós és que tot això tenim la immensa sort de veure-ho des dels ulls d'un nen d'11 anys, que des de la seva innocència absoluta, de la seva capacitat de sorpresa absoluta, ens agafa de la mà i ens passeja per un paisatge duríssim, sí, però al mateix temps entendridor, literàriament bellíssim, un llibre de debò absolutament recomanable, malgrat que pugui semblar cru d'entrada. Els desposseïts de Szilard, així s'ho pronuncia? Sí, és Szilard Borbeli. Edicions del Periscopi, amb traducció de Jordi Giner de Lassa i d'Imola Nicolet Zabó. Pregunto a la mare què és la revolució. Ella neteja la taula amb el drap de rentar els plats. Nosaltres no hi tenim res a veure. Diu. Després, res més. Guarda un silenci caparrut. A la Casa de la Cultura, el camarada president de la cooperativa agrícola va parlar de la revolució i de la gran necessitat del poble del sector de la producció d'arròs. Una gran necessitat, com la d'una mossada de pa, va dir. Després va cantar la Internacional, que el poble anomenem la Intestinal, perquè així ho va pronunciar un dia l'antic secretari del partit. Camarades, cantem la Intestinal! Des de llavors no ens ho podem prendre seriosament. Tothom recorda aquest incident. Gairebé rebenten de riure. A mi m'agrada la Internacional, però l'himne nacional m'avorreix. M'avorreix cantar-lo, perquè em sembla com si fóssim en alguna mena d'enterrament. I què ens suggereixes, Eduard?